Vamos a hacer
aquest meravellós ball de la Tortuga. I moltíssimes gràcies. Aplaudiment pels nostres companys de la Plaça Nova. Moltes gràcies al Bou i al Drac, moltes gràcies a la Colla del Raval. Moltes gràcies i els cantons de Sant Pere de les Colles, un fort aplaudiment. Jo no em canso de... Molt bé, aquest ball propi del Gelat de Sant Jaume. Bravo, molt bé, un fort aplaudiment per la colla del carrer Princesa. Bravo, molt bé, un fort aplaudiment pels gegants
I els gegants de l'esquerra de l'Eixample. Aquest lloro estava en una licoreria i allà parava el tramvia el 36. El lloro va aprendre a fer el xiulet que feia a la sortida del tramvia, confonent el personal, i de tant en tant el tramvia sortia per al xiulet del lloro i no pas per al xiulet de sortida del seu responsable. Bé, és una petita anècdota, quan vulgueu, lloro i bomber del Poble Nou. Moltes gràcies, Lloro, moltes gràcies, Xavier. I ja, quan vulgueu, gegants del Delta del Prat. Un fort aplaudiment per la colla del Delta del Prat. Els noms Pere Martí i Genissa recorden els patrons de la localitat. Molt bé! Moltíssimes gràcies, gegants de Vilassar de Dalt, Tenta Josep Corrella i Oliver, qui va ser president i cap de colla els darrers 30 anys. Un bon aplaudiment per tots ells quan vulgueu.
la gent de Barberà del Vallès. Un fort aplaudiment. L'any 1986, Manel Casserras i Boix construeix en Guerau la Ermessenda. Aquesta parella de gegants representa, com indiquen els seus noms, a Guerau I, senyor de Cabrera, i ella Ermessenda de Montsoriu, vescomtessa de Girona. Bravo, Pineda! Un fort aplaudiment per la gent de Pineda de Mar. I ara faran l'entrada els anfitrions, els gegants, gegantons i gegantets i nan de la Barceloneta. Segueix el nan del general Lagarto del 2011. El general Lagarto! Aquest nan del general Lagarto, tota la gent que som de Barceloneta sabem quina imatge representa. És l'heredera, el ganxut i el ramonet. Representen oficis tradicionals del nostre barri. Un estibador i un cuiner. Enrere fa la seva entrada el Miquelet, un corista. D'aquí 15 dies seran els cors muts de la Barceloneta. I finalment el Pep Barceló i la Maria Laneta, creats el 1991. Tota l'imatgeria festiva, els petits que van ser creats per l'Àlex Gola. Ara ens faran una mostra de ball molt animada i acabaran amb el seu ball. Quan vulgueu, gegants de la Barceloneta, gegants, gegantons, gegantets i nan de la Barceloneta. Moltes gràcies, imatgeria festiva de la Barceloneta. I ara pregaria que els gegants Pep i Maria i els gegantets Pere i Carmeta es posin en posició per fer el seu ball.
d'aplaudiment. Ha estat genial, és la primera vegada que ho fan al ball les dues parelles i heu estat els primers en veure-ho. Un fort aplaudiment, geganters de la Barceloneta, gegants de la Barceloneta, gegantets de la Barceloneta, un fort aplaudiment a totes i tots. I ara sí, ens preparem per fer el ball final. Per acomiadar aquesta ballada de a la plaça Nova. Va aplaudir una mica, no? S'ho han guanyat. Val? Sant Pere, Sant Jaume, Princesa, tot això és de Ciutat Vella. D'esquerra de l'Eixample, Poblenou que ja ha marxat, per un fort aplaudiment per ells també. Al Delta del Prat, un fort aplaudiment. Vilassar de Dalt, Barberà del Vallès, Pineda de Mar, els gegants, geganters, geganteres, músics, grallers, gralleres, i a la colla de grallers que tenim aquí dalt, tocats pel vent. Moltíssimes gràcies a la colla dels gegants de la Barceloneta, que sense això no seria possible. I ara seguim. Ens acomiadaran ells amb la música i nosaltres seguirem la cercavila.